Diana està alegre. La Diana no sap anar amb bici de dues rodes. Jo també vull provar d'anar amb bici. La Diana ho prova i es fa mal. Però no sé... No sé. Jo també vull anar amb bici, no sé. El pare li diu que no és fàcil. S'ha de fer un bon esforç. Jo t'ensenyaré. Vols que ho provem? Sí! Has de mirar sempre endavant, mai a la roda. I no deixis de pedalar. De sobte, la Diana, que veu que ja va sola, que contenta que es posa. Sí, ja sé anar amb les rodes! La Diana se'n va a jugar amb la seva amiga plena d'alegre. Ja està? Ah, un aplaudiment.